Bé, jo crec que hi ha com a mínim dues reflexions a fer al voltant d'això. És evident que el procés del dret a decidir, amb un lideratge clar del president Mas, però amb una gran, diria, part de la societat civil al darrere, que diu, escolteu, govern, institucions, voleu que avancem cap aquí, volem que avanceu cap aquí, inclou també l'esport. És a dir, una de les parts més importants de la societat civil catalana és l'esport. 68 federacions, més de 15.000 clubs i entitats esportius registrats aquí al Consell Català de l'Esport, vol dir que hi ha un gruix molt important de la població que s'associa, diguem, al voltant de la pràctica esportiva i que per tant també és partícip del procés, diguem, per exercir el dret a decidir iniciat ja fa un parell d'anys, no? A partir d'aquí cal, jo diria, respectar d'alguna manera doncs, que ja sigui més d'una forma individual com a esportista o d'una forma més col·lectiva, quan parlem de clubs o federacions, que cadascú pugui exposar doncs, lliurement la seva valoració. A nosaltres, com a govern de la Generalitat, el que sí que ens reconforta doncs, veure que de manera, jo diria, significativa el món de l'esport en general, sense passar a concretar cap esportista en concret, però el món de l'esport en general, d'alguna manera ens fa saber que és partícip del procés i que té ganes de que puguem exercir el nostre dret a vot i a partir d'aquí la resposta que sigui la que sigui, però com a mínim som conscients que el dret a votar també ens cal. Jo hi voldria afegir una tercera cosa i disculpeu si m'allargo, no? Les xifres, jo dic, sempre parlen per si soles i si situéssiu Catalunya doncs, com un país independent al costat de la resta de països del món, en termes estrictament esportius estaríem situats a la banda alta o a la banda molt alta de la classificació. Si només que fem una mica de mirada enrere del que ha passat aquest últim any, podem parlar de motociclisme, podem parlar de natació, podem parlar concretament de natació sincronitzada, de futbol. Hi ha un elevadíssim nombre d'esportistes catalans que guanyen, no les competicions catalanes o estatals, sinó guanyen a les competicions d'àmbit mundial. Per tant, un missatge que sí que crec que és objectiu doncs és que en un estat propi el món de l'esport en sortiria clarament beneficiat, no només per la projecció internacional que tindria, sinó també perquè aquesta capacitat, diguem, de poder competir en totes les disciplines de forma oficial com a país, doncs encara seria un incentiu millor que ens permetria doncs, en aquelles disciplines en les que encara no estem en la part alta del rànquing, doncs possiblement treballar per arribar-hi, no? Per tant, crec que hi ha dues reflexions, que una és, el sector de l'esport ens diu que ell està perquè el poble de Catalunya es pugui expressar, i l'altra és dir, bueno, de quina forma s'ha d'expressar. Evidentment que cadascú és lliure de fer el que vulgui, però sí que nosaltres com a Generalitat el que hem de dir, escolteu, hi ha un seguit d'elements a tenir en compte que han de poder ajudar a decidir el propi sector.